Hola, jo em dic Ivan i ets biòleg i com ahir, la setmana passada va ser la Setmana de la Ciència, doncs ens vam anar a una conferència a l'Hospital Clínic i un científic ens va explicar uns quants mites que estan relacionats amb la ciència. Bé, ens va explicar que aquest senyor d'aquí, el Daniel Closa, que és un doctor en biologia i és un investigador del CSIC. Les seves recerques científiques s'han centrat en la inflamació i aquestes i dirigeix un grup sobre malalties pancreàtiques, el IIPB, sobre investigació biomèdiques, i ha fet un llibre ell sobre els mites de la ciència i sobre el qual ens ha fet a nosaltres una conferència. Bueno, un dels mites que ens va fer és quan hi ha perill l'estruç amb el cap sota terra. Segurament als dibuixos animats heu vist un estruç. Bueno, hi ha un dit que no m'ha vist el cap sota terra com l'estruç, que diuen que pot ser una situació perillosa s'enfronta al problema. Doncs res, perquè aquest mite és fals, perquè els estruços no es posen al cap sota terra. Bueno, es passa aquest mite perquè l'estruç quan es sent en perill baixen el cap sota terra, però no del tot, com la altra imatge, o sigui, la baixen una mica per distreure a un depredador que té un perill. També, aquí no es veu bé res, perquè aquí hi ha un estruç, però aquí són els seus ulls i també es baixa el cap per incubar-los i perquè tapar el niu. I després també les cries, quan van embarades, és que no hi havia cap foto, també baixen el cap per no ser identificats i per no puguin ser atacades. O sigui, això ho fan per un mecanisme de defensa i de protecció sobre el sol per dissimular la seva alçada i passar desapercebudes. Potser l'únic moment que mantenen el cap sota terra és quan fan els nius o quan l'estuç femella posa els ous, perquè com són de 20 centímetres de llarg i cada femella posa els ous, doncs per fer el niu i el forat acabar amb el pic també ha de ser molt gran. Bé, un altre mite és si tots els xinesos saltessin a la vegada causarien un terratrèmol o atraurien la rotació de la Terra i evidentment això és fals, perquè si posem en números que un xinès pesés aproximadament 70 quilos i hi ha aproximadament 1,3 milions de xinesos, farien doncs el nombre de quilograms i la Terra fa 6 quadrillons de quilograms, que és una diferència de 60 bilions d'aquest número. I gràcies al llibre que he fet al Daniel Closa hem mirat un objecte que tingui la mateixa diferència de 6 bilions de quilos i de fet l'hem trobada. Seria l'equivalent si una mosca saltés en un barco, doncs evidentment no passaria res, per tant si tots els xinesos saltessin doncs no tenien ni la òrbita de la Terra ni res. Només ens ho passaríem bé mirant com allà intentant saltar tots alhora. Després hi ha una altra mite que és que el cactus absorbeix les radiacions que emeten els ionizadors. Però un cactus no s'ha de dir científicament que quan estem a l'ordinador i hi ha un cactus al costat que les radiacions vagin directament al cactus. Han passat molts anys, però el mite del cactus, el que absorbeix, encara s'ha vist molt viu. Però pots dir-te un cactus de les radiacions? Em sembla increïble, però això no és cert i hi ha un tuit d'una tienda molt famosa que és de l'IKEA. Aquí, los cactus absorben las radiaciones de tu ordenador personal. En los cactus de IKEA, España, protegen, entre comillas, del wifi. Te vacunan de SIDA y son 10.000 veces más potentes que la quimio. Tu això ho veus i això no pot ser, això és mentira. Com diu aquí, en la mateixa IKEA s'han assegurat que els cactus absorbeixen les radiacions del teu ordinador personal. És cert? No, però quedarà un escriptori ben bonic, com aquí. I un
no hi ha cap evidència científica primer que demostri que les radiacions dels ordinadors vagin directament al cactus, i a sobre, si això fos cert, les zones dels telèfons, de la ràdio i tot això també anirien al cactus. També diuen que el cactus canelobra té una resistència electromagnètica més potent que els altres, però tampoc s'ha demostrat científicament, i que enmig de dir que passant un cactus al costat de l'ordinador atreu i absorbeix la radiació, i això, doncs, no sé, tampoc, bueno, això, conclusió final, tampoc no existeix en el cactus d'antiradiació, les zones dels ordinadors van en línia recta i l'única manera que no ens arribin les línies electromagnètiques és, per exemple, si és un cactus, doncs posar el cactus aquí, tampant la pantalla. Si això no tindria cap efecte i les zones no anirien als teus ulls i, per tant, no existeixen aquests cactus. I fina. Perfecte.